Amb l'objectiu de generar un espai per donar veu a allò que els mitjans es neguen a transmetre, neix al marge, la ràdio de Banta Black. Representant els carrers i promovent les escenes locals, amb la voluntat de ser un punt d'accés a la cultura musical underground, posem el punt de mira en aquells sons que es rebel·len contra l'establert, isolen aquests marges i els transformen en noves finestres obertes al món. Avui tenim el plaer de rebre també als micros del marge a la Cristina Len, artista catalana del Baix Llobregat, d'Esplugues, de la perifèria de l'altra banda, amb arrels xarnegues, urbana, electrònica, influenciada pel folklore de Castella, música, compositora, cantant i productora, que ha proclamat que ella no fa res sense motius i que tot ha de tenir missatge. Un aplaudiment per la Cristina. Moltes gràcies. Bona nit, Cristina, com estàs? Bé, molt tranquil·la. Sí, dia tranquil avui. Per començar una mica, volíem fer un recorregut amb la teva vida artística. Vale. Vas començar més interessant amb R&B Soul i una mica de camí a l'indie et vas trobar com en un lloc per explorar, que va ser molt anar a les teves arrels xarnegues del folklore més de Castella. Que ens pots explicar una mica de... Bueno, vaig començar realment perquè al meu pare li encanta la música i era bateria de jove i ell sempre posava Amy Winehouse, Nina Simone, Etta James, Ella Fitzgerald, com lo típic, no? A les millors. Sí, clar, òbviament, clar, lo típic. I li encantava l'R&B, el soul, el jazz, però clar, res, sense formació ni nada, electricista. I la meva mare li encantava Mecano i Estopa, i no sé, i clar, vaig començar fent en anglès perquè era el que escoltava. Realment el que escoltava era música en anglès i al final és per on tires tu, no? O sigui, si estàs escoltant Nina Simone tots els dies, comences a cantar Nina Simone, comences a buscar la teva veu, el teu tipus de composició i acaba que cau en un rotllo anglès, una addicció més anglesa, crec. I bueno, llavors després... No sé, la meva àvia sempre deia Cristina, canta en castellano, que te entienda. Y yo ese rollo, no sé, ¿realmente quieres entenderme? Porque... ¿Estàs segura? ¿Estàs segura? I res, i vaig començar a cantar en castellà i em va agradar i vaig dir, vale, bueno, em sento una mica més com vulnerable, em costa molt la vulnerabilitat i cantar en espanyol crec que en castellà va ser com un boom. Cristina vulnerable. I res, i va sortir... Bueno, que no me'n recordo quin va ser el primer tema en castellà, però crec que Sudes de mi és el que me va pegar com un bombazo. Va ser molt guai. I com va ser aquest de passar a fer això? Que era com això, més R&B Soul, que estava guapíssim. Sí, bueno, està el Dani per aquí, que era el meu guitarrista de siempre, i increïble el Dani. Un aplauso per al Dani, que és d'aquí. Un aplauso. Com va ser aquest procés d'explorar cap a Martià o al teu poble i les cançons populars que hi havia allà? I, perquè sabem que és un tema que ja has parlat, en quin moment creus que et trobes ara en exploració artística? Va començar tot una mica amb l'EP al Matxarra, però va ser molt superficial, perquè realment no hi havia... Volia entrar-me, va ser quan el del Covid, jo estava feta merda i vaig fer com un procés heavy, psicològic, i com que em vaig agafar a tornar al poble i a la sensació del poble, que és una mica com lliberació, entre comilles. I m'enteneu, bueno, no? No, però hi ha vegades que un quan torna als orígens on s'ha criat potser no fa falta, però el que sent els seus orígens ho sent casa. Sí, seguretat. No, per mi és casa, Marcao. Llavors vaig voler tornar allà, vaig passar el verano allí, vaig estar molt de temps allà, vaig passar la Setmana Santa, no sé què, i vaig dir, hòstia, jo de on vengo, rotllo? Perquè no pensem en això, també la manualitat, no? El craft, l'idea de tocar la música des de cuchares, coses de casa, m'encantava com això de
de que tenia un motiu. Quan es feia la música, la tradició oral té un motiu, és a dir, és perquè formava part d'una rutina, per exemple, per les festes, per les festivitats, es tocava X, Y o Z, les cançons de missa. Clar, tot això m'encantava, perquè crec que explica una mica la història del poble. A la música que hi ha un poble explica totalment la història d'aquest poble i sembla que s'està morint una mica. A més, és curiós perquè Martial és Castella. Martial és Castilla y León, Salamanca, puro. Hi ha música tradicional que coneixem, la música gallega, coneixem altres tipus de cançons populars que ens han arribat d'altres llocs, però te'n vas concretament a buscar cada poble té les seves coses i hi ha coses que han sortit i hi ha coses que no. Clar, no, és que cada... parlo castellà-català, però jo soc... El que vulguis. Soy un mix. Por ejemplo, Damaso Ledesma era un hombre estudiador que, es que me explico fatal, un estudiador que recogió todas las canciones de Salamanca, alrededores y creó como un libro y al final te das cuenta de que ponía debajo esto viene de Ciudad Rodrigo, esto viene de Martial, esto del Saúl, esto viene de Agallas, no sé qué, y te ponía como que, o sea, la forma también de cantar se diferenciaba en cada pueblo porque cada pueblo cantaba de una manera. Después, todo el tema de que no se seguía a tempo, o sea, no iba con un clac, o sea, la gente cantaba pues como tú cantas en tu cocina mientras limpias los platos, ¿sabes? Y no sé, ¿cuál era la pregunta? Era un comentari. Bueno, que potser sí que de Castella, també és que Castilla i León o Castilla-La Manxa és supergran, però sí que potser és més desconegut o menys artistes han reinterpretat la música d'allà, com a nivell oral i musical potser és més desconegut per l'Espanya vaciada i tot això. Sí, jo crec que és un tema que té que veure amb la centralització a Madrid, a Barcelona i a ciutats grans i després perquè no sé, a ver, esto lo siento como persona que ha nacido en Cataluña y que toda mi familia, porque toda mi familia, rollo toda, paterna y materna, rollo todos son del mismo pueblo. Un poco cosa entre primos, pero no eran primos. Exclusiva. Que me matan en casa. No eran primos, obviamente. Bueno, o muy lejanos. Y nada, creo que aquí, por ejemplo, yo noto mucho la diferencia porque, o sea, hay una lengua, hay como más, a ver, ¿cómo decir esto? Como que tienes la idea de tu cultura mucho más clara. No tiene que sonar bien, no te preocupes. O en Galícia passa el mateix. Sí, en Galícia, al País Basc, hi ha un llenguatge, hi ha un accent, a Andalusia hi ha un accent, no sé, sento que no hi ha no sé, falta representació cultural a Castilla y León, però hi ha les jotes, hi ha coses increïbles. Hi ha penya molt guai fent coses ara mateix increïbles sobre la cultura tradicional de Castilla y León, que estan molt guais. Clar, tu tenies referents? Quan vas començar, o sigui, quan vas agafar aquest camí, tenies referents o vas dir jo em tiro a lo que trobi? Jo tenia un disc del meu poble que va fer una gravació a l'església, totes les cançons populars que es cantaven a l'església i al poble, i només tenia això. I era com la relíquia que tenia jo ahir. Estava la meva àvia cantant, que es va morir fa un parell d'anys, estava la meva tieta també, estan tots cantant les cançons, i vaig partir d'allà, no vaig investigar res. Al final yo no soy divulgadora de folclore, ni soy estudiante de folclore, y eso quiero dejarlo muy claro, porque creo que hay gente que se dedica a eso y lo hace muy bien, y yo no me dedico a eso. Yo me apetece saber y quiero saber, y me parece atractivo saber sobre mi identidad y mi origen, y por eso lo incluyo en mis canciones, però no és perquè no vull fer com una divulgació tampoc, perquè no en sé tant, saps? Sí. Ai, perdó. No, digues. Que, clar, això va ser més l'etapa del teu últim disc. En quin moment creus que et trobes actualment? En quina etapa artística? Estàs seguint explorant això o també estàs explorant altres coses? Ho vull explorar més, sobretot per part de col·laborar amb penya que es dedica al folklore al 100%.
i sobretot penya que no es dedica tant a mostrar-ho de cara industrialment, sinó persones que es dediquen des d'un àmbit més lúdic, no? Com és Maribel Sánchez, que és la persona que m'ha ensenyat tot el poquet que sé gràcies a ella, i vam formar la coral, que és el que sona és una coral que vam gravar a un lloc que no puc dir per culpa de Zetangana. Nosaltres ho sabem, però no direm no, és que me cago i res, i jo el que volia era com agafar-me a les arrels, però que ho toquessin una altra persona que no sigui jo, perquè si no sento que no és real. I de cara a lo pròxim no sé què fer. No sé què fer. Sí que vull tenir sempre els elements orgànics, tota la percussió la tinc molt clara, però bueno, tinc ganes de divertir-me, perquè crec que tot això del disc ha format part d'una meta personal, perquè em trobava fatal, estava superperduda, estava horrible i tenia una depressió horrible, i va ser com una meta estudiar i fer això, i m'ha donat el millor de la meva vida, i que són unes experiències precioses, i no sé, i ara no sé què fer, rotllo, vull divertir-me amb la música, tinc ganes de divertir-me des d'un punt més divertit. I hi ha la part com més artística i més que sobretot també és trobar com el teu lloc en el que has d'explorar, que és essencial per un artista i que vas trobar com un lloc per on tirar, però després hi ha l'altra part no tan maca, que és la part de la indústria, que fa poc parlaves sobre això, sobre el tema una mica dels hàbits de consum de la música, de com està la indústria, de la hipercapitalització. No sé què ens pots parlar d'això, que hi ha la part com més artística, però hi ha la part de que o t'adaptes una mica al model de consum i a la indústria o al final... I a més, havent d'anar una cosa tan bàsica com ha anat ella, vull dir, si els teus principis i la teva d'esto és anar-te'n al lloc que sents casa, a això que parlaves de fer música amb les mans, de tot això... No, és una puta merda. És una puta merda. No, hi ha un problema, tinc un problema horrible, que és que m'encanta la indústria, rotllo, me l'estudio, m'encanta, i al mateix temps dic, què cony estic fent? Jo odio això, l'odio, però després, no sé, em sembla molt complicat, perquè, clar, jo no vinc d'una elit cultural, jo no vinc d'una família que tingui algun tipus d'idea de com funcionava això, llavors jo em vaig ficar aquí, de San Ildefonso, me metieron aquí y dije, yo solo conozco Estopa, ¿sabes? Mi referente, ¿qué hago? El único referente que hay que tener. Claro, no. Entonces, me vaig quedar rollo, y bueno, ¿y ahora qué? Y ahora te abre, o sea, no sé, es como, ¿qué tienes que hacer, rollo? De golpe, todos sudas de mí y era como, me está abriendo Cruz Cafuné, rollo, ¿qué hago? Rollo, ¿qué es esto? Rollo, ¿le tengo que enviar una demo? ¿Qué es eso? Rollo, ¿cómo tienes que actuar en las fiestas? Y es una sensación súper fea porque no sabes nada, rollo. Yo me sentía súper perdida y creo que... Y dejé de hacer música por 2 años porque después de lo de eso de mí, o sea, dije, no sé qué estoy haciendo con mi vida, no sé dónde me estoy metiendo y no me gusta esto. A part que eres molt jove, no? Clar, tenia 18. Sí, 18. I va ser... I mentalment em va... No sé si tampoc va ser tan gran, vull dir... Però simplement com la idea de que de sobte a la penya li agradava la meva música i com que hi havia com una expectació, encara que fos super mínima, a casa jo mai he tingut expectació, a la meva família li dona igual, li sembla tot bé, perquè òbviament els encanta el que faig. És que no... Mai he tingut expectació de ningú. I de sobte ho tenia i era com, hòstia, i ara què cojones hago? I va ser horrible. I com es sobreviu? Bueno, no sé. Quedant a casa i no anant a tots els eventos, estant tranquil·la i fent música, perdre la idea de pressió i la idea de que ha d'anar bé 100%, perquè et compares amb
jo què sé, amb Rosalia de la meva edat, o saps, coses així, i dius, aquesta pressió, qui collons me l'està fotent? O sigui, vull dir, no, sóc jo. Perquè al final m'imagino que la indústria exerceix una pressió molt més gran de la que tu tens la sensació que ets. Òbviament, perquè no té res a veure. Rollo, nadie piensa en Bueno, segur que sí, però... Pero seguramente, pero claro, o sea, al meu cap és com, no estoy haciendo lo suficiente todo el rato. És com, és una constant com, això és molt de nicho, això, saps? Molta... Jo crec que el problema és gestionar tot això. I gestionar quan te'n va malament. Perquè quan va bé, tires, no? Però quan tot s'enfonsa, de sobte és com, hòstia, i ara què? És que a la indústria, encara que funcioni, hi ha una mica de síndrome de la impostora o no? Home, clar. Encara que funcioni. Encara que segur. Pregunta-li segur a qualsevol noia que li estigui a la Udeline, segurament hi ha un moment que diu, hòstia puta, esto es una puta mierda, no sé què, no sirvo para nada, tia, no? Saps? O sigui, vull dir, això està claríssim, això està superclar. I també has estat visquent a Madrid. Com ha sigut aquesta etapa de quines connexions vas fer artísticament? Estava molt perduda la meva vida. Va ser una decisió que, bueno, jo vaig fer bé, prendre la decisió, però ara dic, hòstia, tia, no sé, lo podrías haber gestionado mejor, ¿no? De sobte vius sola, i jo era como, hòstia, que tengo que cocinar, tío, saps? No sé, com aquestes típiques coses de sobte que et venen, perquè la meva mare no ha treballat mai i, clar, jo o sea, limpiar los platos, todo, o sea, tot, se'm va fer bola, però no sé per què. O sea, em sentia molt sola. I no sé. I llavors, bueno, anava molt de festa. Clar, em va pillar una època bastant típica de... Bueno, Madrid. Clar, sí, és que Madrid és molt gran i Madrid tothom és amic i Madrid és com que et dona com la confiança de que tot està bé i no, Madrid, o sigui, precaució en Madrid. Perquè és la festa, tio, hi ha les birres de les 6. Vull dir, la penya no se'n va a casa després del curro, se'n va a fer birres, tio. Jo això no ho sabia. I jo sé com, hòstia puta, i ara què? I no sé. Va ser guai, vaig fer molta música que no sortirà mai. I a part de... perquè molts cops se't connecta amb gent que ha reinventat el folklore o s'inspira en el folklore, però no sé, també pensar en grups, et vaig veure en un podcast que estaves amb l'Àlex, el cantant de Nueve Desconocidos. Ai, sí! I que hi ha grups així també que barregen com el pop amb una mirada més potser gòtica, electrònica, jo què sé, penso també Margarita Quebrada o grups Xènia. així. Xènia mola moltíssim. Que no sé si també et sents com per una part també que pots tenir connexions a nivell de la teva producció. Sí. Mira, amb Xènia, joder, tío, qué mal hablo. Con Xènia tenemos alguna cosita hecha, es colega, es muy guay, la adoro. Nueve Desconocidos me cae súper bien, también muy buen rollo. Sí, no, pero no, o sea, no sé, últimamente como que quiero tirar para otro estilo como más, voy a decirlo, alegre. Algo que nunca definiría mi música, ¿eh? Entonces no sé, pero sí, me encanta o sea, todo el rollo, toda la movida de Valencia, esa dark wave me flipa, me parece la hostia, me gusta muchísimo, de verdad. Ahora decías, para nada mi música se describe como alegre, y antes hablabas de que cuando te fuiste a Madrid estabas pasando como un mal momento y una cosa así. Sí que a lo mejor la gente y en general todos los que no producimos tenemos la música asociada pues a un proceso personal, te pones un tipo de música, te pones otra cosa o tal, pero ¿cómo es cuando la tienes que vivir para hacerla? Porque haces música con un proceso personal detrás. No lo sé, o sea, complejo. Y hay veces que digo, me estoy metiendo en esto porque me apetece cantar sobre esto. Rollo, yo sé que esto va a ir mal. ¿Por qué estoy haciendo esto? Bueno, vamos a sacarle partido y vamos a hacer música. O sea, es un poco... A mí me parece muy terapéutica la música. Yo la utilizo desde un punto muy terapéutico. Y es algo que quiero cambiar porque no necesita ser tan terapéutico, pero a mí me va muy bien... porque yo improviso mucho y lo
que salen en las canciones suelen ser frases ya hechas en una improvisación y salen cosas muy inconscientes. Entonces, cuando las escribo, os juro que son cosas que yo siento, que yo ya sabía, o sea, como cosas que a lo mejor yo no era consciente y las escribo en papel y digo, hostia puta, tía, sí, rollo, esto lo estaba sintiendo. Esa que llama morena tiene dentro una pena que un día la va a matar, sí soy, ¿sabes? Rollo, de golpe es como, no sé, como movidas mías que no saco de normal o que me cuesta muchísimo lidiar, las saco a través de la música. Entonces eso me va súper bien. Pero creo que la música tiene que ser también para divertirse y para experimentar y volverse loco y a ver quién hace la frase más loca, a ver quién hace la melodía más chunga, a ver quién de golpe mete un ladrido de un perro, ¿sabes? Rollo... Bueno, a partir de ahora decías. Claro, sí, esa es mi idea. Divertirme mucho con la música, ahora que estoy mejor y espero estar mejor. I, bueno, fa poc has estat traient singles de Castigo se mata i la que hem escoltat de Ay Morena. ¿Se viene trabajo? No, es disco. Me la suda ya lo digo, Vale. tío. Disco, los cojones. Y se llama Todo menos la muerte. Es que es tremendo, tío. Siempre dark, un ¿Cómo poco. puedo ser tan depresiva, tío? Se llama Todo menos la muerte. Es un disco pequeñito, 8 temas y muy guay, muy guay. Tengo muchas ganas de sacarlo. Va, pues, sobre todo menos la muerte, pero la muerte también. Es como... Viene como de que mi familia siempre dice todo menos la muerte se puede arreglar, todo menos la muerte se puede arreglar. Me pasa cualquier cosa, tranquila, Cristina, todo menos la muerte se puede arreglar. Ya, tío, ¿y la muerte? ¿Y la muerte, tía? ¿Que me voy a morir? Rollo. Y nadie me está diciendo que me voy a morir, chicas. ¿Podemos caer en que nos vamos a morir? Rollo, como mi movida, rollo que desde pequeña he tenido como mazo de crisis de pánico, de me voy a morir, de no voy a llegar a esto, de la existencia que somos, no sé qué, pues... Creo que 20 años después he decidido como hablar de esto en un disco. Y partiendo también del origen, de dónde soy, de dónde vengo, etc. Como hacer... Es que todo me parece muy circular, rollo. Quería hacer como... És un craft de mi vida. Que guai. I també treballes amb influències del tamboril i de... Sí, m'agrada molt el pandero cuadrado de Peña Parda, que está a 30 minutos de mi pueblo, y me quiero comprar uno y he empezado a practicar. Y ahora también he empezado clases de armonía con una artista pianista maravillosa, Claudia Urbano, también es muy guay. Y ¿Urbano o Urbano? Siempre me equivoco. Bueno, Claudia, maravillosa. Y he empezado con ella también a estudiar un poco de música porque también me faltaba, yo quiero saber más. Que guai. O sea, jugar con la música, pero sabiendo un poquito más de lo que sé ahora mismo. I per anar acabant una mica, quines influències ara són per tu essencials a la teva música? Abans també parlaves molt del folklore, no sé si ens pots dir noms o de coses que no tinguin res a veure amb això, que et flipi o... Que a més està com un poco emergente, o lo parece, ¿no? Está ahí... El tema del folclore sí, i de... Sí, a mi m'encanta. Hòstia, Sí. a tope, sí. L'altre dia vaig conèixer a Casa Palma, molt guais, molt guais, també crec que són de Castilla i León. Molt guais. Pues no sé, influències. John Wish. John Wish és un noi que va fer un àlbum amb Nine Ghost, que és rotllo super folklore, però movida rarísima, super guapa, que hicieron un álbum que se llama Santa Clara, brutal, del 2021. I jo vaig dir, ¿este álbum de dónde cojones ha salido? Increïble, referència total. Després, la movida de Ralphitxo m'agrada moltíssim, Supernova, increïble. Y no sé, es que refes así locas, lo que escucha todo el mundo, una modernita, yo qué sé. O sea, Caroline Polachek me flipa, toda la movida esa tan dark me mola muchísimo. Es que, joder, ahora no me he preparado referencias, la verdad. I per últim, com algun consell que li diries a alguna persona que ara estigués com tu als 18 anys començant, algun consell per sobreviure o voler viure de la música o... O què et diries a tu mateixa? Yo me Que diría, se vaya a Madrid. Yo me diría, Cristina, cuidadito. Pero no sé, yo diría, tía, vete al psicólogo.
vete al psicólogo y después ya cuando estés un poquito menos loquita, empieza a hacer música. No sé, diría que ten cuidado con las compañías, ten cuidado con la fiesta, ten cuidado con busca tu identidad y haz tu movida y que no todo el mundo es de clase obrera. Rollo... A ver, desarrolla la respuesta. Però és que sí que és veritat que en la cultura... Rollo, no te compita. O sea, no te... Rollo, no veas como competencia a la gente tampoco, porque hay gente que tiene mucha suerte o hay gente que tiene algo detrás mucho más amplio que tú, que a lo mejor tú vas a tardar muchísimo más por Y, X, porque tus padres son pobres. Rollo... no tienes un colchón detrás, rollo, como, me haría como todo un discurso súper anticapitalista, rollo, Cristina, ten mucho cuidado, tía, la vas a liar, rollo, no te gastes 1.000 euros en un puto videoclip, por favor, rollo, ponte a trabajar ya, rollo, todo eso. Rollo, mucha gente, hijo de mucha gente, que no pasa nada, pero tú no, tía, no te compares, rollo, vienes de otro lugar, haz lo que puedas, no pasa nada. Rollo, es que al final miro a mi alrededor y, claro, yo empecé yendo a clases de canto y era como que la mayoría de la gente, creo que soy la única que sigue haciendo música y a mí eso me duele, pues porque no se puede dar más ayuda a las chavalas que están empezando a hacer música sin que tienen un detrás, todo un bagaje, porque, joder, yo conozco a tías increíbles, con unos bozarrones, con un talento, que se han puesto a currar porque se han sacado la carrera, se han sacado enfermería y se han puesto a ser enfermeras. Y la música no forma parte porque no está no entra en la posibilidad de que tú puedas vivir de la música. Mis padres, como de golpe, me sacaba aquí una chapa, lo siento. No. Pero cuando queráis cortamos, ¿eh? Pero como que mis padres me dijeron, Cris, no te vamos a meter en el conservatorio, Cris, el hobby es la música, tú tienes que estudiar una carrera. Y yo me acuerdo que estaba súper enfadada, rollo, sois unos imbéciles, rollo, yo voy a hacer música, bla, bla. Y al final tenían toda la razón del mundo. Rollo, si hubiera dejado los estudios y no hubiera hecho nada... a saber, no lo sé, a lo mejor me hubiera ido bien, pero la estabilidad, o sea, el colchón, si me hubiera caído, no hubiera tenido donde... Hubiera tenido la casa de mis padres y nada más, rollo. No sé, a veces hacer una apuesta es un riesgo grande y cuando es tan grande... Y hay que hacer la apuesta sabiendo las posibilidades de cada uno. Claro, amor, es que... llegar a un nivel alto, o sea, no sé, es que... Y se puede llegar igual, ¿eh? Sí, se puede llegar igual, obviamente, joder, estopa, qué decir ese rollo. Hay gente que llega. Mi referencia todo el rato, que se puede llegar, obviamente. Claro, y joder, y la gente que tiene un bagaje detrás, o sea, no lo critico para nada, o sea, qué guay que tus padres te hayan dado influencias, qué guay que hayas tenido un colchón, ojalá, o sea, rollo, qué bien me parece, solo no vayas de pobre, pero qué bien me parece, rollo. Claro. De verdad que, o sea... No mientas. Claro, o sea, me parece súper bien, no digas, todo esto es porque... O sea, es que vi a una chica dando una entrevista que decía, es que todas mis decisiones que he hecho han sido en base a hacer música. Yo dejé la carrera y yo podría haber entrado en una empresa porque la lleva X, Y, Z, como hablando como de familiares y todo, pero yo decidí dejarla y meterme en la música y pensando, tía, pero tú no te estás dando cuenta. Y mi esto para la gente es que tome todas las decisiones directamente hacia hacer música si es lo que quieres. Es como, tía, espérate un momento, rollo, wow, la suerte que tú has tenido es una suerte, es un privilegio. Las puede tomar todo el mundo igual. Claro, amor, lo que tú es, ojalá, rollo, opino que lo que esa chica, o sea, me alegro un montón por ella, pero no des ese consejo, por favor, porque a mí si me lo hubieran dicho en ese momento, a lo mejor yo hubiera dejado la carrera y a saber, a lo mejor no me hubiera ido nada bien. Claro. Y no tenía una carrera y tengo que ponerme a estudiar más tarde, que tampoco pasa nada, ¿sabes? Como, quiero decir, todo lo hablo desde mi opinión, pero no sé, me duele mucho ese tipo de comentarios de la gente de quien quiere puede. ¿Quién quiere puede? Bueno, és que al final també, com de la música, no viu tanta gent i no sé, Claro. quan hi ha hagut el boom de l'Urban, tu et penses que un munt de penya està visquent això i en veritat molt menys de la que et penses, saps? Tothom s'ha de combinar amb altres curros, tothom s'ha de fer buscar la vida perquè... Claro.
Total, sí, no, sí. De golpe te das cuenta que tu colega del que hace música también es arquitecto y se sacó la carrera de arquitectura, rayos. Sí. Es la polla. Yo tengo 2 trabajos, estoy hasta el coño. Claro. Pero no sé. Me parece que también... Joder, que yo soy muy afortunada, rollo, porque soy una persona blanca, europea, en España, pudiendo hacer música, aunque tenga que tener como mi curro detrás. O sea, eso de por sí ya también es un privilegio, entonces tampoco puedo criticar yo nada, ¿sabes? Sí, total. Pues, hem de tancar. Ara hi haurà concerts. Ara hi haurà concerts. Moltes gràcies, Cristina, de veritat. I moltes gràcies, no marxem sense donar les gràcies a l'equip una altra vegada, sense donar les gràcies al Casal de Joves. I visca la Ràdio Línia 4. Visca la Ràdio Línia 4 per molts anys. Os deseamos lo mejor otra vez. Moltes gràcies per convidar-nos. Y ahora, disfrutem de la fiesta. Ahora la fiesta. La turra y hasta ahora la fiesta. Gracias, Cristina. A vosotros.